Bona tarda, estem amb Nil Gorges, MVP d'Ins del Pla d'Urgell. Tu ja vas participar l'any passat, Nil, no sé si vas fer MVP o no vas ser MVP. Vas ser MVP l'any passat? Sí, sí. Repeteixes, eh? Molt bé. Avui, quines sensacions tenies al matí abans de vindre al partit? Bueno, nervis perquè és una semifinal, però al final hem lluitat tots l'equip, tot l'equip ho hem fet molt bé i hem guanyat. Què diries a la gent de Lleida, als altres instituts que no s'han apuntat? Què és especial la Copa Col·legial perquè s'apunti l'any que ve? Bueno, pues que jugues amb gent del col·le, que veus tot el dia, i al final és una cosa molt bonica. Vale, i ara esteu a la final. No sabem on jugarà. On voldries que jugués la final de la Copa Col·legial Lleida? Prioritàriament a casa, al Club Bàsquet Bellpuig, però si no, jugar-lo al Barris Nord del pavelló municipal de Lleida. Pavelló Barris Nord, Nil, serà molt difícil, està molt ocupat, però de Bellpuig ho agafem. Moltes gràcies i molta sort. Sí.